Dilluns a les 7 i mitja es farà el pregó de les festes de Sant Sebastià amb una cercavila amb tabal i dolçaina. Dimarts dia 20 és la festivitat del patró i els actes corren a càrrec de l'Ajuntament. A les 10 menys quart començarà el trasllat de la imatge de Sant Sebastià des de l'església de Sant Jaume fins a l'ermita. En arribar serà el moment per a la missa presidida pel rector de la Santíssima Trinitat i tot seguit es farà el vés de la relíquia a l'interior de l'ermita. A continuació hi haurà la tradicional baixada del patró a la parròquia. A les 8 se celebra la processó per l'itinerari de costum. En acabar hi haurà un castell de focs d'artifici. Dimecres, segon dia de festes, el programa corre a càrrec de la claveria. A les 2 i quart es farà la mascletà al carrer de Colón. A les 8 serà la processó pels carrers de costum d'este segon dia i anirà acompanyada per tabal i dolçaina. Este acte servirà per acomiadar la imatge del patró i tancar els actes religiosos de les festes d'enguany. Dijous que ve és el dia dels quintos i a les 7 celebraran la cordà. Diumenge 25 de gener a les 7 de la vesprada es tancaran tots els actes amb el concert de Sant Sebastià.